Doncs mira, jo tenia uns 600 i creuava tot Alboraia i pel camí de Vera, per les tendetes, continuava un poquet per les tendetes i a mà dreta hi havia un caminet i ja allí. Ui, ha sigut l'escoleta de ma vida, la de l'Horta, perquè era una escola unitària. Hi havia 36 xiquets, des d'infantil fins a 5è, i tots en la mateixa aula. I era una passada, perquè jo me'l repartia en grupos, primers xicotets, es posava faena a les pissarres, i uns als altres s'ajudaven. Mira, ara molt paregut ho fa el sistema Montessori, s'ajuden uns als altres i és estupendo. Jo quan parlo de la meva escola sempre és l'escoleta de l'Horta. Estava en Alboraia, en l'Horta d'Alboraia, al costat de l'ermita de Santa Bàrbara, i me venien els xiquets de la partida de Saboia i de la partida de Massamardà i de totes les alqueries voltant a l'escola. Anaven xiquetes, teníem una horteta darrere del colatge i era estupendo. La gent de l'Horta era encantadora, encara que no tingueren xiquets en la classe, quan passaven venien i me dissaven bledes, albarxines, me tocaven. Jo dic, però si vostès no tenen xiquets així en la classe, i me diuen, sí, però és que a la mestra sempre li han dut albarxines, carxofes, melons, una gent extraordinària. I parlàveu en valencià o en castellà en l'escola? Doncs mira, entre ells, a l'hora del pati parlaven valencià, però en la classe parlaven castellà. A més, les mares me diuen, encara que vostè parle valencià, no es parle valencià als nostres xiquets, que és l'única manera de que deprenguen el castellà, parlant en l'escola, perquè després en casa es parla valencià, en els amics parlen valencià, i l'única manera de dependre és en el colatge.